Hola oients! En el vídeo d'avui us explicarem el nostre projecte que hem fet durant tot aquest curs. Ara ho veureu. En aquest projecte volíem saber com ha arribat a ser la Terra així. Per respondre a aquesta pregunta ens hem de remuntar fa milions i milions d'anys enrere, concretament 13.790 milions d'anys. Quin número més gran, veritat? Per tal que ho entengueu millor, us explicarem la història de l'univers resumida en 24 hores, és a dir, un dia. Per entendre una miqueta aquesta línia del temps o el rellotge de 24 hores, dir que cada hora és igual a 625 milions d'anys. Tot va començar quan una sèrie de partícules es van ajuntar. A l'augmentar tant la temperatura va produir-se una explosió, fent créixer l'univers en molt poc temps. Col·locarem aquest fet a les 0 hores, serà l'inici del nostre rellotge. No passa res de res. No és que no passés res, sinó que hi havia molta matèria, molts meteorits, però no passava res interessant. Jep, espereu, què passa aquí? Què és això? Núvols de gasos que s'estan ajuntant, cada vegada agafen més temperatura. Nois, noies, s'acaba de formar el Sol. És cert, mireu, s'estan creant protoplanetes, que són petits cossos al voltant del Sol, que més tard es convertiran en planetes més grans. Aquests són part del sistema solar que s'ha creat al voltant del Sol. Els planetes que hi ha són Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn Urà, i Neptú. Concretament, la Terra es va formar en ajuntar-se a diferent matèria. La caiguda dels meteorits i el xoc amb un altre planeta que es diu Teia va fer que augmentés el tamany. Aquest planeta no era com el coneixem ara, era molt més calent. A conseqüència d'aquesta explosió, la pols i la matèria produïda pel xoc es va crear un cinturó de pols al voltant de la Terra, que en ajuntar-se va donar peu a un satèl·lit anomenat ara la Lluna. La coneixeu, oi? Diuen que és la causa dels canvis de marea. Després, la Terra es va anar refredant a poc i d'allà van sorgir, com coneixem ara, les capes de la Terra. Primer trobem el nucli intern, que és la part més calenta, que està al voltant d'uns 5.000 graus i està en estat sòlid. La segona capa és el nucli extern, que és on trobem la lava, que també es diu magma i està en estat semilíquid. La tercera és el mantell, que ocupa el 87% de la Terra i està a uns 2.900 quilòmetres. I més a prop de la Terra està l'escorça terrestre i oceànica, que és on trobem les diferents formes de vida. En aquesta hora, uns primers microbis que van ser capaços de fer la fotosíntesi, fent que la Terra a poc s'anés omplint d'oxigen. I podem trobar els primers indicis de vida, la primera cèl·lula. Aquest oxigen quedava atrapat de les diferents capes de l'atmosfera que fan que els gasos no vagin cap a l'espai. Aquestes capes tenen diferents funcions i la primera de totes és la troposfera, on hi ha més quantitat d'oxigen. La segona capa és l'extratosfera, que dintre és una capa d'ozó, que té un paper importantíssim per nosaltres, que evita entrar en els rajos ultravioleta. La tercera capa és la mesosfera, on els meteorits es desfan. La quarta capa és la ionosfera. I aquí pot haver 1.000 graus de temperatura.
I per últim, trobem l'exosfera, que fa de frontera amb el buit de l'espai. A partir d'aquest moment, trobarem molts canvis a la nostra Terra. En aquesta hora trobem el que podria ser el primer supercontinent, Barbara, una petita superfície. Sobre aquesta hora va aparèixer un altre continent, més gran que l'anterior, però no tan gran com Austràlia. En aquesta hora trobem un supercontinent més gran, que es diu Kenorland, que es trobava a latituds baixes. En aquesta hora es va donar una nova situació a la Terra a causa dels canvis climàtics que van fer que la Terra es congelés. La primera glaciació la coneixem com la glaciació Huroniana. En aquesta hora va aparèixer a Colúmbia un altre supercontinent. Rodinia, un altre supercontinent. Pannotia, un altre dels supercontinents. En aquestes hores van haver 3 glaciacions més. La Andrina Sahariana, la Karoo i la glaciació que estem actualment, la glaciació quaternària. A aquesta hora van aparèixer els dinosaures. En aquesta hora va aparèixer Pangea, l'últim supercontinent que es va separar. Avui dia, si ajuntéssim les plaques tectòniques, veuríem com s'hi coincideixen com un puzzle. En aquesta hora es van extingir els dinosaures. Sí, el que veiem és sorprenent. Els humans van aparèixer als últims 2 minuts del nostre rellotge. Espero que us hagi agradat el nostre vídeo. Fins aviat!